Amigues, amics, si us sembla bé, anem començant ja, que comencem amb una mica de retard. Deixeu-me que us doni la benvinguda, la nostra més calorosa benvinguda per aquesta calorosa tarda de divendres. Pràcticament tenim l'estiu ja a sobre i, per tant, ens sentim molt agraïts de que compartiu aquesta estona avui amb tots nosaltres. Tant les autoritats que tenim presents avui, aquí a les primeres fileres, president Rigol, molt benvingut, conseller Milà, també molt benvingut. Diputades, diputats, representants de l'administració del Departament de Justícia, molt benvinguts. I també moltíssimes gràcies als nostres panelistes, el gran periodista que és el Josep Puigbó, el professor Javier Pérez-Royo, que ve expressament de Sevilla, aquest matí havia d'estar a Sevilla, ha agafat un avió expressament per poder estar avui aquí amb tots nosaltres. Quan acabem el diàleg entre els panelistes haurà de marxar també a correcuita per poder fer nit a Sevilla, a casa d'ell. Moltíssimes gràcies, professor. Joan Ridao, Laia Bonet, moltíssimes gràcies i bona feina. Jo, molt breument, el que us volia dir és que el dret a decidir no és un invent que ens hem tret a la butxaca als catalans. El dret a decidir, en realitat, està fonamentat en tota una sèrie de valors democràtics i, per tant, no és una cosa que hem de defensar exclusivament com a catalans, sinó que és pràcticament una cosa que apel·la als valors universals. I això en tenim mostres sobtades i contínues d'aquesta universalitat del dret a decidir, com ens han arribat fa molt poc de mans o de boca del premier britànic, el David Cameron, que recordava al president espanyol que la comunitat nacional, la identitat, la independència són coses molt importants i que mereixen ser tractades amb tota la cura del món. Les persones tenen la legitimitat de tenir les opinions que sigui, exposar-les, argumentar-les a l'àgora pública, però després han d'establir les institucions, els mecanismes, perquè la ciutadania pugui elegir lliurement, democràticament, el seu devenir polític i col·lectiu. I d'això es tracta el dret a decidir. Per tant, els catalans hem de començar a canviar el xip sobre com defensar aquest dret inalienable que és el dret a decidir. No es tracta de defensar res estrictament relacionat amb l'espai territorial català, es tracta de defensar un valor democràticament acceptat pràcticament de forma universal. Avui, amb aquesta taula, volem reflexionar, volem pensar la relació que hi ha entre el dret a decidir i la legalitat. Aquells com alguns representants del govern espanyol, com el ministre d'Afers Exteriors, en García Margallo, que diuen que estan totalment d'acord amb els principis exposats pel David Cameron fa pràcticament 2 dies, apenes unes hores, parlant de la necessitat de que les persones, els ciutadans, puguin decidir lliurement sobre el seu devenir col·lectiu i polític amb total llibertat i amb total capacitat i coneixement de causa, que ell està totalment d'acord amb això. El que passa és que això a Catalunya no pot ser perquè la Constitució espanyola no ho permet. Nosaltres hem demanat als nostres panelistes que ens ajudin a reflexionar sobre aquesta relació entre dret a decidir, si els catalans tenim o no aquesta capacitat, aquest dret a decidir i de quina forma podem exercir aquest dret dins de la legalitat espanyola. Aquesta mena de realitat pràcticament metafísica que ens volen vendre alguns, aquesta mena de cosa que li diuen la impossibilitat de dissoldre o de poder dividir el territori de l'estat espanyol, això que diuen que ve reflectit negre sobre blanc a la Constitució espanyola, aquesta mena de veritat absoluta i eterna que ens volen fer creure que existeix, no és en realitat una cosa, diguem-ne, metafísica, no és una cosa que nosaltres podem modificar. En realitat expressa només un desig polític. Un desig polític d'uns quants, sí, absolutament, segurament legítim, però com a tal, com a desig polític, susceptible de ser modificat. I abans de donar pas al Josep perquè comenci ja a fer enraonar els nostres panelistes, que és del que es tracta, jo us voldria fer una petició final. Nosaltres a Sobirania i Justícia en aquests moments tenim les maquinàries a tot gas, a tot drap, si em permeteu l'expressió més col·loquial, perquè estem treballant amb la que serà, si tot va bé, la 3ª edició de la Conferència Internacional Building a New State.
Els que ja sabeu de què va aquesta conferència, sabeu que aquest és l'esdeveniment més important per a la nostra associació. Aquest any tenim planificat un programa que és tan o més ambiciós que el programa de l'any passat. Si tot va bé, ho celebrarem el dia 4 d'octubre a la Pedrera, amb sessions de matí, amb sessions de tarda. I creiem que els temes que volem plantejar aquest dia amb aquesta conferència internacional són de molt interès. Muntarem dues taules, una primera on reflexionarem sobre el reconeixement internacional de noves entitats estatals. Creiem que aquest és un tema molt important, que hem de tenir ple coneixement de causa els catalans quan tinguem la capacitat de poder decidir sobre el nostre futur. Hem de saber de què va això del reconeixement internacional de les noves entitats estatals. La segona taula és una taula on intentarem fer una mena d'anàlisi d'AFO, que ja sabeu que és un acrònim per debilitats, amenaces, fortaleses, oportunitats, sobre el paper que ha de jugar la Catalunya amb veu pròpia dins del tauler econòmic i geopolític internacional. Per poder tirar endavant aquesta conferència internacional necessitem la vostra ajuda, la vostra i la de molta més gent. Necessitem que utilitzeu aquestes impressions en suport paper, que són les butlletes per inscriure's com a socis, perquè necessitem incrementar el número de socis de la nostra associació. També al costat us hem posat un sobre per si alternativament o de forma complementària voleu fer una contribució econòmica puntual per ajudar-nos a poder tirar endavant aquesta conferència internacional. Si penseu que els objectius de la nostra associació de Sobirania i Justícia són coincidents amb els vostres, si penseu que fem des de Sobirania i Justícia les coses raonablement bé, si creieu que és important col·laborar per tirar endavant aquesta conferència internacional, us demanem o bé que ens ajudeu d'una forma, o bé de l'altra, o bé de totes dues. També us vull recordar que el dia 26, a finals d'aquest mes, tenim previst la celebració d'un dinar col·loqui amb en Vicent Partal, que ens presentarà el seu últim llibre. I a partir d'aquí, a partir del setembre, la conferència internacional i tota una sèrie d'esdeveniments que us anirem puntualment informant. I ja hem començat tard, per tant no m'enrotllo més. Josep, sense més dilació, et passo la paraula i moltíssimes gràcies. Bé, bona tarda a tothom. Moltes gràcies, Isabel. Bé, l'objectiu d'aquesta taula ja ho saben que és doble. Alguna cosa ja l'ha dit l'Isabel a l'Helena, que és reflexionar des de la transversalitat dels panelistes o ponents sobre què és el dret a decidir i conèixer també quins fonaments democràtics i sobretot jurídics té, si és que els té. I, en segon lloc, analitzar les vies que ofereix l'actual marc constitucional espanyol per exercir el dret a decidir des de Catalunya. Els organitzadors han buscat, sobretot, 4 persones que tinguessin una solvència tècnica, això que se'n diu, molt contrastada, per tant, juristes solvents per discutir sobre bases el més real possibles. Els agrairé, per tant, que fruit d'aquest coneixement profund del tema, home, siguin una mica pedagògics, perquè no tots som ni catedràtics, ni directors generals, ni ocupem, ni som professors en la matèria. I, per tant, com més el registre que facin servir sigui planer i pedagògic, molt millor per tots. Els presento, encara que suposo els coneixen tots. Laia Bonet és professora de Dret Administratiu i de la Comunicació a la Universitat Pompeu Fabra i aquí mateix, a la Ramon Llull. La Maria Dolors Feliu, al meu costat, és directora general de Serveis Consultius i Coordinació Jurídica de la Generalitat de Catalunya. Abans va ser lletrada de la Generalitat davant del Tribunal Constitucional. Javier Pérez Royo, catedràtic de Dret Constitucional de la Universitat de Sevilla, i Joan Ridao, que és membre del Consell de Garanties Estatutàries, professor del Departament de Dret Constitucional i Ciència Política a la Universitat de Barcelona i a ESADE. Per tant, com també poden comprovar, sense que els ho digui, les sensibilitats ideològiques dels 4 convidats i convidades són diferents, encara que tots admeten el dret a decidir del poble de Catalunya. L'organització ha buscat aquest equilibri, aquesta disparitat ideològica, encara que en alguns casos sigui només amb matisos, justament perquè s'entengui que, com deia l'Isabel, el dret a decidir no és
sinònim d'independència, com ens volen fer creure els adversaris a un referèndum o consulta, sinó que aquest dret connecta amb els principis més elementals democràtics i que pot ser defensat des de fins i tot posicions polítiques a priori molt diverses. Tenen 10 minuts cadascun de vostès per fer una exposició. Per tant, com que algunes passarà algun minut, farem 3 quarts d'hora d'exposició i després 3 quarts d'hora de debat entre la taula i els prego que siguin curosos amb el temps, més que res perquè el senyor Pérez Royo té l'avió a una hora determinada, acaba d'arribar a Sevilla i s'ha de tornar. Per tant, si es passen, vostè sí que m'ajudarà, senyor Pérez Royo, a mantenir els temps dins el que prèviament hem convingut. Comença el senyor Pérez Royo. Per tant, marqui vostè aquests 10 primers minuts del debat i benvingut, quan vulgui. Bueno, pues, ante todo, buenas tardes y gracias por la invitación para estar aquí y compartir con ustedes unos minutos sobre un tema sobre el que llevo reflexionando prácticamente desde hace muchísimos años y del que llevo escribiendo bastante en los últimos meses, en el último año y pico, ¿no? Yo discrepo un poco de la presentación que se ha hecho. El derecho a decidir es el derecho constitutivo de la democracia. Es decir, en un país que está democráticamente organizado, no hay nadie que pueda estar privado del ejercicio del derecho a decidir. Lo que ocurre es que el derecho a decidir se ejerce en un marco jurídico, que es el marco jurídico que está definido en la Constitución, y si hay normas materialmente constitucionales, aunque no sean formalmente constitucionales, como son los estatutos de autonomía, etcétera, pues en ese marco jurídico es en el que se ejerce el derecho a decidir. Y ese marco jurídico es un marco jurídico en el interior de un Estado, es el mismo marco jurídico para todos los ciudadanos del Estado. Es decir, no hay ningún ciudadano de un Estado democráticamente constituido que esté privado del ejercicio del derecho a decidir. Lo ejercen como vecinos de un municipio, como miembros de una comunidad autónoma en las elecciones autonómicas o en las elecciones de los Estados miembros de un Estado federal y en las elecciones federales o en las elecciones estatales en un Estado como el español. Ese marco jurídico es el marco jurídico para todos en el ejercicio del derecho a decidir, y todos los ciudadanos lo ejercen en condiciones de igualdad. Entonces, cuando hablamos del derecho a decidir, tal como se está planteando en este debate, no estamos hablando del derecho a decidir en cuanto tal, sino que estamos hablando de que hay ciudadanos en el territorio del Estado que quieren cambiar el marco jurídico del derecho a decidir. Nosotros no queremos ejercer el derecho a decidir conjuntamente con los demás ciudadanos del Estado, sino que queremos tener un marco jurídico propio distinto para el ejercicio del derecho a decidir. Eso es lo que se plantea en un Estado democrático, lo que se planteó en Quebec, lo que quieren plantearse ahora mismo en Escocia y lo que se está planteando en Cataluña. No es que los ciudadanos de Cataluña no estén viviendo en un Estado democrático, lo mismo que los ciudadanos de Escocia no lo están viviendo, o los ciudadanos de Quebec no estaban viviendo en un Estado democráticamente constituido. Estaban en un Estado democráticamente constituido, pero querían tener un marco jurídico propio para ejercer el derecho a decidir distinto del marco jurídico que tenían los demás ciudadanos del Estado. Y eso es lo que se plantea en Cataluña. Eso es lo que se plantea en Cataluña. Nosotros queremos tener, nosotros, los catalanes, un marco jurídico propio, que sea el nuestro, y que nosotros decidamos y definamos unilateralmente el marco jurídico del ejercicio del derecho a decidir. Y no queremos tener el mismo marco jurídico que todos los demás ciudadanos del Estado español. Ese es el problema. Porque, claro, y además es que no lo puedo aceptar, porque yo no puedo aceptar como andaluz que estoy privando del ejercicio del derecho a ningún catalán. Tienen el mismo derecho que tengo yo. Todos tenemos el mismo derecho. Estamos ejerciendo el mismo derecho. Lo que pasa es que en Cataluña, por las razones que sea, se ha constituido una corriente que no sabemos todavía qué consistencia tiene, porque esa pregunta no se ha hecho. Pero es que yo quiero tener un marco jurídico propio. Yo no quiero tener el mismo marco jurídico que tiene usted, sino que yo quiero tener un marco jurídico propio para ejercer el derecho a decidir. Y ese es el problema. En el fondo, el problema de la independencia. Cuando se plantea en esos términos, tener un marco jurídico propio para ejercer el derecho a decidir, es decir, yo quiero ser independiente. No porque esté privado del ejercicio de ningún derecho, sino porque quiero ejercer mis derechos de manera independiente de usted.
Y este es el problema. Y planteado en estos términos, el problema no tiene respuesta en la Constitución española, pero, sin embargo, tiene que tener respuesta en una teoría democrática, de una perspectiva democrática. El derecho a ser independiente es un derecho que se tiene que poder ejercer. Yo quiero ser independiente. ¿Por qué? No porque esté privado de ningún derecho, sino porque quiero ser independiente. Al final y al cabo, esto es lo que dijo el Tribunal Supremo de Canadá en la famosa consulta que se le hizo por parte del Gobierno y donde decía los ciudadanos de Quebec Quebec no es una colonia de Canadá, los ciudadanos de Quebec no están privados del ejercicio de ningún derecho, pero los ciudadanos de Quebec pueden querer ser independientes. Y si quieren ser independientes y lo dicen con claridad, con una pregunta claramente formulada y con una mayoría apropiada, hay que aceptar esa petición y hay que entrar en una negociación de buena fe para que esa independencia se pueda producir. Eso para mí me resulta absolutamente inimpugnable. Es decir, esto tendría que aceptarse en cualquier Estado democráticamente constituido. Pero con la pregunta formulada en esos términos. No porque nadie esté privado del ejercicio de ningún derecho, sino porque se quiere ser independiente y se tiene derecho a querer ser independiente. Y eso es lo que está ahora mismo encima de la mesa en Cataluña sin estar planteada en esos términos. Pero es que yo creo que esa tendrá que ser, en el caso de que haya alguna consulta algún día, que no lo sé, yo de momento ahora mismo no la veo. Ahora mismo no la veo porque realmente, tal como está el patio políticamente, no hay posibilidad ninguna de que esto se pueda plantear. Y por lo tanto, ahora mismo estamos hablando de un horizonte en el que esto no se va a plantear de manera inmediata, ¿no? Es decir, el Gobierno de la Nación yo creo que el Gobierno de la Nación no tiene libertad siquiera para poder tomar esta decisión. Si el presidente del Gobierno quisiera tomar esa decisión, dejaba de ser presidente del Gobierno en el mismo momento en el que intentara hacer el viraje. Y, por lo tanto, este es un problema que ahora mismo no se va a plantear en ningún caso. Pero si se planteara, tendría que ser una pregunta similar a la que se está haciendo en Escocia. De plantearse en algún término, yo creo que tendría que ser una pregunta similar a cómo se está planteando el tema en Escocia, ¿no? Es decir, ¿quieren ser ustedes independientes? La independencia, el que se dijera que sí a la independencia no quiere decir que inmediatamente se fuera independiente. Inmediatamente. Después habría que negociar. Porque estamos en una comunidad de derecho, en un Estado democráticamente constituido, y usted dice, ¿usted quiere ser independiente? Sí, queremos ser independientes. Bueno, ahora vamos a negociar los términos de la independencia. Y habría que negociar, pero habría que negociarlo. Entonces, yo creo que ese es el problema tal como está planteado. Y eso hasta ahora no se ha planteado. En Cataluña, a los ciudadanos de Cataluña no se les ha preguntado nunca en estos términos. Incluso se está hablando con unas ciertas ambigüedades. Cuando yo creo que el problema habría que plantearlo ya, con claridad. No si quieren ustedes ejercer el derecho a decidir o si el derecho a autodeterminación o alguna cosa. No, aquí nadie está privado del ejercicio de ningún derecho. Ahora, se tiene todo el derecho del mundo a querer decir, yo quiero tener un marco jurídico propio. Distinto. Y fijado por nosotros mismos. Y diferenciado. Eso sí se tiene perfectamente derecho y si la voluntad de los ciudadanos de Cataluña es suficientemente consistente y prolongada en el tiempo, en algún momento esto se tendrá que plantear. No va a ser de manera inmediata, pero si la mayoría que hay en principio a favor del derecho a decidir, que se está hablando y que es el 80 y tanto % del Parlamento de Cataluña, de verdad fuera una mayoría coherentemente constituida a favor del planteamiento que se dice querer, ese planteamiento se abriría paso. Lo que pasa es que no es verdad. Es que no hay consistencia interna y coherencia interna. El día que en Cataluña existe una mayoría clara, inequívoca, a favor de definir jurídicamente de manera unilateral el derecho a decidir, eso se abrirá camino. Y se tendrá que negociar. Lo que pasa es que todavía hay terreno, hay recorrido en eso. Y la pregunta no se ha hecho todavía. No hay de verdad una manifestación de voluntad de los ciudadanos de Cataluña en ese sentido. Y eso tendrá que haberla.
si se quiere seguir por esa vía, pero tendrá que haberla. Pero esa no se ha producido todavía y a mí me parece que si se produce, pues habrá que negociar. Habrá que negociar. Ya no se puede estar simplemente, no se dispone ni siquiera de instrumentos. No se dispone. El Estado español no dispone ahora mismo de instrumentos de coacción para poder impedir que una manifestación de voluntad en este sentido se abra camino. Es decir, ya no se puede utilizar ejército, fuerzas y cuerpos de seguridad para resolver este tema y, por lo tanto, el problema estará en que haya esa mayoría clara en Cataluña que quiera abrir esa vía de la independencia, que puede que se produzca. Yo ya hace unos años me hubiera parecido que no, lo habría descartado. Yo ahora mismo ya no creo que sea imposible que algo de esto ocurra en el futuro, pero todavía no ha ocurrido y todavía ni siquiera se está planteando el tema con la claridad con que habría que plantearlo. Molt bé, moltes gràcies, senyor Pérez Royo. Laia Bonet. Gràcies, Josep, i gràcies d'entrada a la Isabel i, en definitiva, a Sobirania i Justícia per organitzar aquest debat i per haver-me convidat a ell. Ho vam comentar ja fa bastant de temps. Se'm sent? Se'ns ha acabat ara. I també em fa il·lusió perquè, a més la sala és plena. Comentava abans, jo dono classes en aquesta casa i fa tot just 10 dies estava aquí vigilant un examen. Era una situació probablement bastant menys agradable pels que el feien i per la feina que em quedava a mi després per fer. I avui la sala és plena, però amb un altre perfil i, a més, pel que m'han dit, s'està retransmetent per streaming. Per tant, també saludem els que ho estiguin veient des de fora de la sala. Intentaré plantejar-ho de la forma més pedagògica possible i fugint probablement del llenguatge que acostuma a evitar a les aules de les facultats de dret, perquè crec que potser serà més aclaridor. Seguint agafant la paraula del que comentava el Josep abans, jo crec que efectivament el dret a decidir és un concepte que ens apareix relativament fa poc temps, però que si ens hi fixem bé és, de fet, aquestes eleccions passades del novembre del 2012, quan pren força i en aquesta legislatura. Jo crec que aquestes eleccions, des d'aquest punt de vista, les he considerat sempre i les segueixo considerant com unes eleccions excepcionals i també la legislatura que estem visquent ara al Parlament de Catalunya, una legislatura excepcional des d'aquest punt de vista. Apareix aquest concepte de dret a decidir i és un concepte que, tot i la seva joventut, aglutina la gran majoria de forces del nostre país, tant a nivell de programa electoral, perquè ja en el programa electoral això es veu, com després en la seva activitat parlamentària, i ho veiem també en el seu sentit de les votacions, en les diverses resolucions que es van reproduint ja des dels primers dies de legislatura en el Parlament, que la majoria acaba englobant aproximadament, amb alguna petita diferència, uns 107 diputats dels 135, en tot cas a Convergència i Unió, Esquerra Republicana, el Partit dels Socialistes, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa o les CUP, és a dir, forces que, en canvi, des d'un punt de vista programàtic, amb altres qüestions, no estarien ni de bon tros en el mateix plat de la balança. Aglutina, per tant, una immensa majoria de les forces parlamentàries, però també aglutina una immensa majoria de la població. I això ho veiem constantment amb les diverses enquestes que ens van apareixent. L'última, per exemple, per agafar-ne una que sigui recent, el baròmetre de GESOP de maig del 2013, d'ara fa un mes, que a la pregunta de qui està a favor o si vostè estaria a favor d'una consulta, doncs el 70% responia que sí. Vol dir una qüestió que aglutina un 70% de la població d'un país amb una enquesta, però això és una fotografia que han anat reproduint enquestes rere enquestes, malgrat el descrèdit en el que van potser arribar les enquestes electorals en aquesta contesa electoral, probablement també per aquest caràcter excepcional del que parlàvem, però senyala ja que aquí hi ha un tema important. I és cert
que, malgrat aquesta majoria, és cert que hi ha probablement, i ho expressava d'alguna manera també el professor Pérez Royo en la seva intervenció, hi ha una important diversitat probablement, o sigui, diguem-ho d'una altra manera, tanta majoria o tanta coincidència hi ha en el posicionament a favor del dret a decidir com manca de concreció del significat d'aquest concepte. Per tant, una mica cadascú s'ha fet seu el concepte i coincideix i alça la veu i les banderes en favor d'aquest concepte, però no s'acaba definint de forma universal per part de tots. I probablement tots hi acabem llegint una cosa amb matisos diferents al darrere. Què vol dir dret a decidir realment? Vol dir decidir? Vol dir escoltar? Vol dir, per tant, comporta necessàriament unilateralitat? Comporta necessitat d'acord amb l'Estat, amb dret de vet? Comporta necessitat d'acord però sense dret de vet? Aquí hi ha molts escenaris i tots ells probablement estan darrere del que cadascuna de les persones que es manifesta a favor del dret a decidir, cadascuna de les forces polítiques que es manifesten a favor de decidir i veuen reflectit el dret a decidir malgrat ser escenaris diferents. Jo aquí no hi entraria, però crec que una altra cosa és el caràcter vinculant o consultiu del referèndum. Crec que això és un altre debat que no té tanta transcendència i que aquí no és on hi ha el problema i en tot cas, si voleu, després hi podem entrar. Aquest és el context en el que ens movem. I en aquest context es planteja la possibilitat o no de fer la consulta. Efectivament, com deia el professor Pérez Royo, això depèn, l'exercici del dret a decidir, que és un principi democràtic bàsic, com ha assenyalat, entre altres ocasions, ha tingut l'ocasió d'assenyalar el Tribunal Suprem canadenc, davant de les demandes del Quebec de poder realitzar un referèndum d'aquestes característiques, és un principi democràtic però requereix d'una legalitat per poder-se exercir. Quina és aquesta legalitat? I per tant contrastem. La legalitat vigent avui ens permet o no ens permet respondre a aquestes demandes de poder fer una consulta sobre el futur del nostre país. Perquè en definitiva, en tot cas, hi hem d'entendre això, que quan defensem el dret a decidir, malgrat els matisos que deia que probablement tinguem tots i cadascun de nosaltres, el que volem és poder-nos expressar a través d'una consulta sobre el futur del nostre país. Aquest és el probable mínim comú denominador de totes les posicions. I per tant, a partir d'aquí, analitzo l'ordenament jurídic per veure quines són les possibilitats que hi ha. Jo crec que n'hi ha, avui hi ha de vigents que permeten fer aquesta consulta. I seré molt només a nivell de titular. El referèndum previst a la pròpia Constitució i regulat per la Llei Orgànica de Modalitats de Referèndum. Fins i tot el professor Rubio Llorente va fer un article ja a finals d'any passat que va ser molt llegit i molt sentit i molt comentat perquè es posicionava clarament a favor de la possibilitat de fer un referèndum. Jo crec que, a més, anava més enllà. Deia, fins i tot si hi hagués la voluntat de separar-se, hi hauria d'haver la possibilitat de separar-se. Però perquè això sigui així, necessàriament hem de saber si hi ha aquesta voluntat. I, per tant, ja només per això s'ha de poder fer el referèndum. I justificava també la possibilitat d'acollir-ho en la Constitució, en el marc de la Constitució, a través de la fórmula que ja preveu avui la Llei Orgànica de Modalitats de Referèndum, que és cert que no en preveu cap d'específica pel que està passant avui aquí, però que jo crec que amb un esforç anava a dir imaginatiu, però tampoc requeriria ser gaire imaginatiu, podria habilitar-se ràpidament per poder habilitar, per poder permetre fer aquest referèndum. En 15 dies s'ha modificat la Constitució, una llei orgànica, jo crec que també es podria modificar si calgués fins i tot ràpidament. Primer escenari, per tant, el del referèndum previst a la Constitució. Segon escenari, si volem, o segon pla, perquè s'ha parlat de plans A i plans B, però jo crec que n'hi ha més fins i tot. El pla, si el pla és aquest que comentava, el pla B podria ser la pròpia llei de consultes per via referendària aprovada l'any 2010 pel Parlament de Catalunya. Jo no admeto aquí un debat sobre legalitat espanyola o legalitat catalana. Crec que fins i tot la legalitat catalana et permet perfectament fer aquesta consulta. Sí que és cert que és forçar els termes, però novament
i després hi entraré molt sintèticament. Si es vol, es pot fer. I la llei 4/2010, que va sortir justament del Parlament, que regula les consultes populars per via de referèndum, com deia, preveu la possibilitat de fer consultes per les qüestions polítiques de transcendència especial per a la ciutadania. És cert, diu en l'àmbit de les competències de la Generalitat i dels ajuntaments, però si es vol, es pot, perquè aquest mecanisme, aquesta llei, que va ser impugnada, suspesa, però aixecada la suspensió pel Tribunal Constitucional, preveu, justament per encaixar amb l'ordenament jurídic, la necessària autorització per part de l'Estat, que continua present en l'article 149-32 de la Constitució i, per tant, en aquest marc es movia el Parlament quan es va fer aquesta llei. Bé, si hi ha l'autorització, ja està, ja es pot utilitzar aquesta via. També es pot utilitzar aquesta via. Per tant, segon escenari, segon pla, si volem. Tercer, la llei de consultes, aquesta que s'està tramitant al Parlament, és un pla C, això? No ho sé. És difícil de saber-ho sense que la llei s'hagi aprovat, però el que sí que és cert és que la passada legislatura, quan s'estava tramitant amb un contingut que tots els experts, la majoria, la immensa majoria d'experts que van venir a comparèixer i a pronunciar-se sobre el contingut d'aquell projecte de llei, ens van alertar que en aquells termes seria amb tota possibilitat o amb tota seguretat gairebé suspesa després d'un recurs d'inconstitucionalitat per part de l'Estat el dia següent a la seva aprovació. Per tant, no confiem gaire en aquest escenari C en termes d'eficàcia. En termes de discurs podem fer el que vulguem, o no, però en termes d'eficàcia no hi confiem gaire. I el quart escenari, el pla D, si voleu, seria la declaració unilateral. Sobre això no cal que hi entrem, em sembla que ha estat bastant descartat en els darrers dies i crec que aquí ja no estem parlant de solucions jurídiques, sinó de solucions polítiques. I aquí vaig. La importància és la política. Aquesta no és una qüestió jurídica, malgrat, i no vull boicotejar el títol d'aquest debat. El dret a decidir i legalitat es pot aconseguir si hi ha voluntat política. No és una qüestió jurídica, és una qüestió política. Ens ho recordava, com esmentava la Isabel en la seva presentació, el primer ministre del Regne Unit fa pocs dies. Si hi ha la voluntat de trobar una solució, es troba, i fins i tot gairebé no gosava, però feia una recomanació al president del govern de l'Estat, i responia, malauradament, en sentit contrari al ministre Margallo, dient que l'ordenament és diferent a cada país i, per tant, no podem. Venia a dir no podem perquè el nostre ordenament és diferent. No, si es vol, es pot. L'ordenament, a més, es pot modificar a voluntat, justament, del legislador de cada país. Quebec i Canadà, en relació al Quebec, el Regne Unit en relació a Escòcia ens demostren que si hi ha voluntat política es pot, i, per tant, hem de... Vaig acabar, no, Josep, que ja m'he passat de temps. I, per tant, el que hem de saber sortir és de la situació que ens estan mostrant, malauradament, les enquestes, els baròmetres que estan apareixent els darrers dies, que crec que són rellevants a l'hora de donar tot el pes a la política per trobar la solució. 4 dades que ens situaran. El baròmetre del GESOP, torno a aquest baròmetre perquè és el més recent que tenim, de maig del 2003, en quant als tempos sobre aquesta qüestió, en quant als temps, què fer, quan fer la consulta, ens està mostrant una imatge molt tensionada, societat tensionada. A favor de votar el 2013 ja, un 43% dels encastats. A favor de votar l'any vinent, un 39%, a parts iguals gairebé. I votar més endavant, un 14,5%. A favor, en quant a les vies, a quin pla? De tots aquests plans que he esmentat, i cadascun dibuixarà 4, els batejarà d'una altra manera, potser n'hi afegirà un o n'hi traurà un altre. A favor d'una consulta, fins i tot sense autorització estatal, un 68%. A favor d'una consulta només amb permís estatal, un 29%. Però desitgen autorització estatal un 75%. Rebutgen una declaració unilateral un 72%. Fixeu-vos quina imatge més desdibuixada que ens està mostrant aquesta enquesta. En quant al vot, si fos ara la consulta, què votarien? Estat català dins de la Unió Europea, un 57%, però rebutgen la independència un 36%. Un 36%, no més. I si es pregunta pel sentiment, aquell de millor sols,
i per tant posicionament de sentiment independentista, un 45%, i millor Junts, és a dir, voldrien seguir a Espanya, però no, evidentment, a qualsevol preu, un 50%. Per tant, ens estan dient que alguns dels que preferien anar junts fins i tot estan disposats a votar a favor d'una consulta. La imatge al final, i amb això acabo, després ja tindrem ocasió de continuar, és la imatge, si em permeteu, i és una conclusió a la que arribo jo i probablement la podríem dibuixar amb altres termes, si voleu, d'un català emprenyat, el tradicional català emprenyat, però un català emprenyat però amb ganes de llançar un missatge, sense voluntat encara, deixeu-m'ho posar en parèntesis, de trencar, i torno en parèntesis, de qualsevol manera. Aquest és el context en el que ens estem movent, i aquest és el context que ha de saber resoldre la política, no el dret. El dret està al servei de la política i la política ha de guiar la solució. Moltes gràcies, Laia Bonet. És el torn de Joan Ridao. Gràcies, bona tarda, i també començo pel capítol protocolari, però no per això menys sense agraint l'amable invitació. I voldria començar allà on t'ho ha deixat la Laia. Ella insistia en la naturalesa política d'aquesta qüestió i jo, evidentment, hi estic totalment d'acord. Aquest és un conflicte polític que hem de mirar de resoldre a través de regles jurídiques. I des d'aquest punt de vista, efectivament, els canvis polítics germinen sobretot en el cor i en el cap de la gent. Ho hem vist a la primavera àrab, ho hem vist ara fa molt poques hores quan el primer ministre del Regne Unit llançava una amable recomanació al president del govern espanyol, en aquest cas des d'una tradició liberal, democràtica i pluralista com la del Regne Unit, i per tant des d'aquest punt de vista aquesta és una qüestió diguem que sobretot s'ha de resoldre a través de la voluntat política. Entre altres coses perquè els marcs legals no són immutables, malgrat que tenim una Constitució espanyola que per definició tota ella és reformable, malgrat que alguns dels aspectes que avui estem tractant, com tothom sap, són de difícil reforma, és a dir, d'una reforma rígida, gairebé intangible, començant per una qüestió fonamental que afecta la sobirania, i és que el subjecte de la sobirania a Espanya és el conjunt del poble espanyol. Per tant, teòricament, per decidir sobre el futur d'una part del territori d'Espanya hauríem de consultar tothom des del Cabo de Gata fins a Finisterre. I, en segon lloc, la Constitució afirma, en l'article segon, afirma la unitat d'Espanya de forma rabiosa i, a més, el caràcter indissoluble de la nació espanyola. I, per tant, des d'aquest punt de vista, si haguéssim de pensar que amb una majoria demogràfica distinta a la catalana i amb una majoria política hegemonitzada per dos grans partits a nivell d'estat, diguem que no participen de la idea del dret a decidir, evidentment hauríem de pensar que això és un procés impossible. Però això no ho és, com intentaré després intentaré demostrar. Per tant, des del punt de vista polític, és molt important saber on som. I abans de començar aquest debat, algú deia, alguna de les persones que se'ns ha adreçat deia aquesta determinació i aquesta fermesa que ens ha portat fins aquí la mantindrem. Bé, evidentment, jo no soc psicòleg, conec la idiosincràsia d'aquest poble, és a dir, de vegades som gent que ens agrada menjar poc i pair bé i que el nostre mal no vol soroll, però certament hem arribat a un punt de difícil retorn. Entre altres coses perquè crec que si som aquí és per dues raons. Una és el fracàs, podríem dir, de l'encaix. L'encaix és aquest bonic eufemisme que intenta descriure aquesta tradició atàvica des de fa gairebé 150 anys del catalanisme polític modern d'intentar influir de forma vigorosa en la política i en l'economia espanyola. I, de fet, a Catalunya neix l'iberisme, neix l'Espanya gran d'en Cambó, neix la Mancomunitat, neix el projecte de Constitució no nat de la Primera República del 1874, neix, què sé jo, el projecte d'Estatut del 1914, el Pacte de Sant Sebastià, la Segona República, en bona part també, etc., fins a arribar a la transició política, que és un darrer intent, diguem, de contribuir, sobretot, des de la democràcia, en aquest cas, a obtenir l'autogovern de Catalunya, fins a arribar a l'enèsim fracàs del catalanisme que va ser, en aquest cas, la sentència de l'Estatut. La sentència 31/2010, de 28 de juny, és una sentència de 500 pàgines que es podia resumir, i perdoneu que ho faré una mica grotesc, però dient simplement que el Tribunal Constitucional
diu que hi ha un únic subjecte polític que és Espanya i que aquí no hi ha absolutament res a encaixar. Entre altres coses perquè l'Estatut era un intent, si voleu, una mica espuri per la porta al darrere de reformar aquesta Constitució espanyola que és difícilment reformable. Però no ens en van sortir i el Tribunal va passar com una autèntica piconadora per la voluntat expressada de forma bastant majoritària pel poble de Catalunya. I el segon element important també és que Catalunya, com deia Vicenç Vives, i estava en la base de la nostra autoestima durant gairebé 3 segles, era la locomotora hispànica, no? I aquesta locomotora hispànica, i aquest és un element del debat polític, no només li cremen una bona part del carbó, el 10% aproximadament dels seus recursos que genera, sinó que actualment amb aquesta crisi del deute sobirà dels estats, a més li exigeixen que arribi puntual a l'estació, que no són deute, que no generi dèficit i que vagi cada final de mes a cobrar un xec d'un caixer incòmode que es diu senyor Montoro. I per tant tot això és el que conflueix en un autèntic punt d'inflexió molt notable des del punt de vista polític. En una manifestació l'11 de setembre podem discutir quanta gent hi havia o quanta gent hi va deixar d'anar, però certament aquella va ser una manifestació transversal, interclassista i intergeneracional que marca un punt de no retorn del catalanisme al llarg de la seva llarga història. I dit això, el dret a decidir no és un eufemisme per no dir les coses pel seu nom. El dret a decidir és el resultat, en la meva modesta opinió, d'un procés de juridificació en els últims 20 anys a nivell de dret internacional del dret de la secessió. És a dir, durant molts anys, i molts dels que som aquí havíem defensat i invocat, entre altres coses perquè l'estat espanyol ho havia ratificat com a membre de Nacions Unides i forma part del dret intern espanyol, el principi clàssic del dret a l'autodeterminació, que, en definitiva, reconegut per la Carta de Nacions Unides, pels pactes internacionals de drets civils i polítics de l'any 66 a Nova York, per diferents resolucions, la darrera, la 2625 de la 25a Assemblea de Nacions Unides, bàsicament s'associava a fenòmens de descolonització o de minories ètniques reprimides, perquè ens entenguem. Per tant, per aquí aniríem picant ferro fred perquè la comunitat internacional difícilment podria encaixar aquest supòsit en una demanda com la nostra. Però tot això comença a canviar una mica a partir, com deia el professor Pérez Royo, de la famosa opinió consultiva de la Cort Suprema del Canadà a l'agost de l'any 98. Què ve a dir la Cort Suprema del Canadà, en essència, en aquella opinió consultiva? Doncs que no es pot o que no s'ha d'aplicar de forma automàtica i mecànica l'ordre constitucional intern d'un estat perquè hi ha un element fonamental apel·lant al principi democràtic, que és la voluntat expressada de forma, diguem, democràtica per la gent a les urnes. Evidentment, després introdueix algun altre requeriment, com que s'ha de negociar, que la secessió no pot ser unilateral, però, evidentment, pensant en una estructura federal canadenca on els mecanismes de relació intergovernamental funcionen molt més bé que no pas en un estat autonòmic com l'estat espanyol. I a partir d'aquest pronunciament del Quebec comença a vertebrar-se un autèntic corpus jurídic a nivell internacional, que, evidentment, no està en un sol instrument, però que el mateix Consell d'Europa i la Comissió de Venècia, en el cas de Montenegro, agafant l'experiència del Quebec, aplica a través de tutelar i regular un procés que determina, entre altres coses, que aquella consulta que estava prevista, això sí, en la Constitució Confederal de Sèrbia i Montenegro, com a seqüela, diguem, retardada de la Guerra dels Balcans, malgrat l'oposició tant de l'OTAN com de la Unió Europea, finalment s'acaba fent aquella consulta inspirant-se en el precedent del Quebec, en el principi democràtic i sobretot amb unes determinades regles que tots coneixeu, com és la participació almenys del 50% i un vot positiu del 55% a favor. El cas, per tant, de Montenegro comença, diguem, a vertebrar aquest cos i seguidament podem passar a un cas com del Kosovo que no és directament homologable, però que té interès per una cosa que ara diré, i és que, efectivament, allò és un pronunciament unilateral d'un Parlament, no és el mateix que una consulta, però la Cort Internacional de Justícia de l'Haia diu una cosa molt important. No entra a valorar si allò s'ajusta o no al dret a l'autodeterminació, però diu una cosa molt important. Diu, puix que emana d'una instància democràtica representativa, hem de donar valor a la legitimitat democràtica d'aquest pronunciament. I afegeix un segon element més, que és la doctrina o el principi de l'efectivitat. És tant o més important que tu et declaris independent com que tinguis estats amics, còmplices o aliats, evidentment, en el cas del Kosovo,
perquè té un gran interès geoestratègic pels Estats Units, etc., el que vulgueu. Però el que és important és que, d'acord amb la teoria de l'Estat, aquest nou estat emergent ha de tenir una població, un territori, però sobretot ha d'actuar front a tercers estats, diguem, com un estat pròpiament sobirà. I això és la doctrina de l'efectivitat. I tot això és el que, i amb això acabo, Josep, no sé si ja he esgotat el temps, tot això és el que porta, en definitiva, a que Escòcia, no hem de ser ingenus, el senyor Cameron accepta la consulta sabent, diguem, de l'avantatge competitiu que té l'unionisme a les enquestes, però a mi ja m'agradaria que el senyor Rajoy acceptés això en les mateixes condicions. Inspirant-se en el cas del Quebec, inspirant-se per descomptat amb el que va dir el Consell d'Europa i la Comissió de Venècia i inspirant-se també amb la llei de la claredat, la Clarity Act, que va aprovar, en aquest cas, el Parlament Federal canadenc, que és, en definitiva, una mica la clau de volta d'aquest procés. I davant d'això el que tenim és una dificultat objectiva amb el marc constitucional intern espanyol i, en segon lloc, també una dificultat de poder realitzar des d'una òptica o des d'un marc legal català la consulta, entre altres coses perquè tots sabem que la llei 4/2010, malgrat que està en vigor, està impugnada i depèn d'una sentència del Tribunal Constitucional. Sabem que la doctrina que emana de la sentència 103/2008 del Pla Ibarretxe contamina molt aquest debat. El mateix auto o interlocutòria del Tribunal Constitucional que va aixecar la suspensió de la llei 4/2010 ja adverteix que si algú té la tentació de fer-la servir per altres coses que no hauria de fer-se servir, tornarà a suspendre-la. La llei de consultes no referendàries que ara està aprovant el Parlament veurem que dona de sí, però evidentment té una espasa de Dàmocles, que és que l'endemà mateix probablement el govern central la tornarà a impugnar i la suspendrà. I per tant entrarem en un autèntic purgatori jurídic. I és en aquest sentit que evidentment hi ha algunes sortides, i jo sóc optimista, però no és fàcil apel·lar al marc legal dient que només complint amb el marc legal ens en sortirem. Sobretot el que cal és tenir determinació i molta voluntat política. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Joan Ridao. Finalment té la paraula Dolors Feliu. Gràcies, Josep. Gràcies també a Isabel Helena i a Sobirania i Justícia per haver-me convidat aquí en aquesta taula per parlar de dret a decidir i legalitat. Jo em senyaré una mica el títol d'aquesta ponència. Entenc d'entrada per dret a decidir la possibilitat de plantejar als catalans un referèndum o una consulta amb màxims graus de fefaents on es plantegi la pregunta de la relació de Catalunya amb l'estat espanyol, però on hi consti clarament la possibilitat de la pregunta de si Catalunya vol ser un estat independent o secessió. Aquest és el problema. O sigui, podem plantejar una pregunta als catalans per poder ser independents, Catalunya independent, a banda de que això pugui tenir aquest referèndum més una o més preguntes i pugui ser un referèndum o una consulta. Dret a decidir, per tant, entenem això, per aclarir-nos una mica i per avançar. Legalitat, en aquest moment, doncs, el marc legal vigent a Catalunya és la Constitució i l'Estatut d'Autonomia. Aquesta Constitució, com ja s'ha dit, ha estat interpretada pel Tribunal Constitucional en relació precisament al dret a decidir amb una sentència que s'ha citat per part del Joan Ridao, que és la 103/2008, on el País Basc ja va plantejar va fer una llei, el Parlament Basc havia aprovat una llei on es convocava una consulta al poble basc on hi havia dues preguntes, una sobre el procediment negociat de finalització de la violència i una segona pregunta que ens interessa més en aquests moments sobre si estava d'acord el poble basc a que s'endegués una negociació entre tots els partits polítics perquè s'arribés a un acord sobre el dret a decidir que sotmetés a referèndum. És a dir, una consulta sobre si un dia es volia fer un referèndum del dret a decidir. En aquesta sentència, el Tribunal Constitucional fa dos pronunciaments. Una defineix una mica què és referèndum, un referèndum, una consulta o un cos electoral ja definit, com unes eleccions, diguéssim, la mateixa gent que vota a les eleccions, i després diu que, com que això és un referèndum,
ha de tenir autorització de l'Estat segons la Constitució, l'article 149-32, i per tant és inconstitucional aquesta llei del Parlament basc. Però després té un altre pronunciament d'aquesta sentència que és on realment ens fa mal i es diu que aquesta pregunta no es pot fer a la població basca. No es pot fer perquè diu el poble, o sigui, el poble basc no és subjecte polític perquè només hi ha un sol subjecte polític sobirà que és la nació espanyola única i apel·la a aquest concepte d'acord amb l'article 2 de la Constitució i la indissolubilitat de la nació espanyola. Per tant, ha de ser tota la nació espanyola que es pronunciï sobre aquesta pregunta de si en algun moment vols fer una pregunta de referèndum, o sigui, volen fer vostès algun dia un referèndum? Aquesta pregunta ja requeriria una prèvia modificació de la Constitució, d'acord amb l'article 168, una modificació que implica aprovació de 2/3 de cada cambra, Congrés i Senat, dissolució de les cambres, ratificació per 2/3, o sigui, i finalment un referèndum que digui que sí, que es pot fer aquesta consulta per preguntar si un dia vas fer un referèndum. O sigui, realment una complicació perquè no es pugui fer. I aquesta és la jurisprudència que tenim ara sobre la taula, però ha passat una cosa i és que resulta que aquesta pregunta sí que es pot fer perquè Catalunya ja l'ha fet. L'ha fet a través de les eleccions del 25 de novembre, com aquí s'ha citat, a través dels programes dels partits polítics que han sortit majoritàriament i clarament a favor de que efectivament es faci una consulta, un referèndum sobre si volem tenir les mateixes relacions entre Catalunya i Espanya i, concretament, si volem ser un estat independent o volem tenir un estat propi. Per tant, així doncs, aquesta idea del Tribunal Constitucional de que no es pot fer aquesta pregunta era errònia, perquè sí que es pot fer en democràcia i s'ha fet. I, per tant, s'ha utilitzat un dret fonamental que consta en la Constitució i que desenvolupa el principi democràtic que preveu l'article 1 de la Constitució. Espanya es constitueix en un estat social i democràtic de dret. Això són les primeres paraules de la Constitució, per tant, les més importants, i es desenvolupen amb un dret fonamental, que és el dret de participació política, l'article 23, dret fonamental amb totes les proteccions del mateix, que té diverses manifestacions. Unes d'elles són les eleccions, no només a les Corts Generals, sinó també les autonòmiques, estan vinculades a aquest dret fonamental, i una altra podria ser el referèndum, que per això està regulat a través d'una llei orgànica. O sigui, aquesta pregunta ja s'ha fet a través d'aquest dret fonamental als catalans. I, per tant, podríem dir que aquí ara ja el Tribunal, ja trenquem aquesta jurisprudència del Tribunal, o així ho hauria d'entendre tothom que mirés la substantivitat del problema. I ho fem a través d'un Parlament. Un Parlament, què és llavors un Parlament? Què és el Parlament autonòmic? Perquè el vinculem directament al principi de democràcia. El Parlament autonòmic sembla que no vulgui dir res perquè ara en tenen totes les comunitats autònomes. Però la Constitució, en realitat, per un joc d'articles, la disposició transitòria segona, en relació amb l'article 151 i 152 de la Constitució, i perdoneu que us citi aquests articles, però és que quasi resulta inevitable, fa un joc en el qual només les comunitats autònomes que havien plebiscitat, havien aprovat un estatut d'autonomia quan es va aprovar la Constitució, és a dir, la República, i en aquells moments tenien un règim provisional d'autonomia, directament tenien Parlament, que era el que preveia l'article 152, i les altres no. Per tant, Catalunya i el País Basc van concórrer, van aprovar la Constitució, de vegades es diu es va donar tot per res. No és veritat, no és veritat. Allà constava, negre sobre blanc, que hi havia un Parlament i un reconeixement de les nacionalitats a l'article 2 que limitava la unitat d'Espanya i que, segons el propi Fraga Iribarne, en els documents de treball de la Constitució consta que ell mateix va dir anem amb compte perquè nacionalitat vol dir el mateix que nació i obre la porta a l'autodeterminació. I va perdre el senyor Fraga Iribarne i per tenir a Catalunya i el País Basc a dintre de la Constitució es va acceptar fer aquesta redacció de l'article 2. És a dir, la Constitució és asimètrica i reconeix a les nacionalitats limitant la unitat d'Espanya. Què més? Avançant en aquesta idea, s'ha de dir que
aquesta idea que pretén limitar aquest referèndum, aquest dret a decidir, a través d'aquesta unitat d'Espanya i aquestes manifestacions de sobirania vinculades a la unitat i a la integritat territorial, en realitat han estat desvirtuades per l'opinió consultiva també del Tribunal Internacional de la Haia en el cas de Kosovo, com s'ha citat abans, perquè en aquella sentència, entre d'altres coses, es deia, responent a unes al·legacions precisament també d'Espanya en aquest sentit, entre d'altres països que opinaven el mateix, que la integritat territorial, per tant, vinculada a la sobirania, és un concepte només oposable a tercers estats. És a dir, Espanya és una perquè així s'oposa a França, i s'oposa així a Portugal, i s'oposa així a Estats Units. Però que aquest concepte d'integritat territorial, es va dir a Kosovo, no es pot imposar als ciutadans del mateix estat, que són els que conformen la democràcia d'aquell estat i, per tant, ells tots són els sobirans amb els pobles fins i tot que hi ha a dintre. D'acord? Per tant, tenint en compte això, entenem que la Constitució s'hauria d'interpretar d'acord també amb les regles que traspuen del concepte de democràcia que hem de compartir a Occident, de l'opinió consultiva del Tribunal Suprem de Canadà de l'agost del 98 sobre el Quebec, s'hauria d'interpretar, com dèiem, d'acord amb aquest principi democràtic i, per tant, aquesta voluntat democràtica expressada pel Parlament de Catalunya, i amb aquest principi de reconeixement de nacionalitats també reconegut a la Constitució i asimetria, i també per aquest principi de legalitat que hauria de servir als dos anteriors. És a dir, els instruments de legalitat que hem de fer servir per exercir aquest dret a decidir, efectivament els hem de buscar dintre de la Constitució. Com també es va fer en el cas de Canadà pel Quebec, i allà, buscant dintre de la Constitució, el seu Tribunal Suprem del Canadà va trobar efectivament aquest referèndum consultiu que nosaltres també tenim a la Constitució i va trobar que el Parlament, que es podia fer servir per aquesta finalitat, perquè el Parlament del Quebec podia efectivament plantejar una modificació sencera de la Constitució canadenca, cosa que també pot fer el nostre Parlament de Catalunya, efectivament, per al joc dels articles 87 de la Constitució i 167. Per tant, estem en una situació semblant a la que estava el Canadà respecte del seu Quebec. I jo no sé com és de temps, ja he d'acabar, no? Per tant, hauríem buscat també a la nostra Constitució, tenim unes quantes opcions per exercir aquest dret a decidir. La primera opció, s'ha parlat, és la llei que ja existeix de consultes per via referendària de Catalunya, la 4/2010, que requereix autorització de l'Estat. Aquesta autorització, en realitat, nosaltres entenc que s'hauria de donar per aquest principi de democràcia, és a dir, l'Estat no s'hauria de poder oposar a aquesta petició de referèndum, com hi ha unes eleccions autonòmiques de les quals se n'ha traspuat efectivament aquesta voluntat popular. I aquesta autorització en realitat seria bona perquè implicaria que l'Estat espanyol admet i assumeix els resultats d'aquest referèndum. La segona opció seria l'aprovació si entenem que és una competència de l'Estat, el referèndum, seria fer una llei de transferència o delegació perquè fos el mateix Parlament de Catalunya el que regulés aquest referèndum a través d'una llei on regulés específicament aquest referèndum, de manera com s'ha fet a Escòcia. I aquí també tenim aquest mecanisme de delegació o transferència de les competències estatals. La tercera via seria la de l'article 92 de la Constitució, que es preveu que el govern de l'Estat pugui fer referèndums sobre qüestions d'especial transcendència, com dic, també a través del govern de l'Estat i amb autorització prèvia del Congrés de Diputats. Aquí, en realitat, el problema, aquesta és la part defensada per alguns autors com el Francesc de Carreras, aquí el problema seria que s'hauria de buscar la via en la qual el Parlament pogués participar, Catalunya pogués participar en aquest plantejament d'aquesta consulta, d'aquest referèndum. La quarta opció seria la que plantejaven, també s'ha citat aquí, el Rubio Llorente i també la professora de Dret Internacional Araceli Mangas, de fer una llei orgànica específica
d'aquest referèndum per la secessió o d'independència. Aprofitant la regulació general que ja existeix de la llei orgànica actual de referèndums, però fer-la específica. Aquesta també lligaria amb el que s'aconsellava la Comissió de Venècia pel cas de Montenegro. I tot això sense perjudici d'analitzar les altres vies que s'han apuntat també aquí, menys fefaents, però també possibles, de consulta no referendària a través del projecte de la proposició de llei que s'està tramitant al Parlament i una possible manifestació a través d'unes altres eleccions autonòmiques. Res més, gràcies. Moltes gràcies, senyora Feliu. Bé, se'm fa difícil plantejar el debat que ara comencem, que ens queda mitja hora llarga, fins a 8:45, perquè no ens podem passar d'aquesta hora en termes estrictament jurídics, perquè, com apuntaven pràcticament tots els ponents, aquest és un conflicte polític i, per tant, si ens creiem de veritat que el poble és sobirà i que al final les lleis les fan els homes i les dones, doncs, home, al final hem de parlar forçosament de política. Però, clar, què ens trobem des de la societat civil, que és la que representem la majoria dels que estem aquí? Que tot el debat de l'Estatut va ser llarguíssim, ja ho recordaran. No només els polítics van quedar cansats, nosaltres vam quedar fins i tot fastiguejats, no? I ara, des de fa uns mesos, s'obre un altre debat i des de la societat civil diem polítics i juristes amenacen, entre cometes ara, amb un debat sobre el dret a decidir que pot ser molt més llarg que tot el debat de l'Estatut. Imaginin-se que passem anys discutint el mateix, no? Amb les conseqüències que això pot tenir al final pel resultat del propi dret a decidir. Bé, davant d'això, la Laia Bonet ha dit si es vol, es pot. Penso que ha estat una de les afirmacions clares que s'han fet en aquesta taula. Si es vol, es pot. Si hi ha voluntat política, ha dit. Jo els preguntaria ara, intentant portar el debat al terreny més jurídic, es pot impedir que el govern convoqui aquesta consulta per alguna de les vies que la senyora Feliu ha esmentat? Es pot impedir, ho dic per anar al gra perquè tenim mitja hora, es pot impedir realment que el govern, fruit d'una majoria de partits que han proposat la celebració de la consulta, se li prohibeixi fer aquesta consulta o no, senyor Ridao? El que estàs plantejant directament és si finalment arribem a una qüestió d'ordre públic. Hi haurà una intervenció, posem per cas, d'acord amb l'article 155 de la Constitució, és a dir, la coerció federal, que és un article, per cert, que s'ha dit que faculta al govern de l'Estat a suspendre l'autonomia. No ho diu aquest precepte de la Constitució. En tot cas, el que diu és que el Senat aprovarà una llei per majoria absoluta amb un seguit de requeriments a la comunitat autònoma, diguem, perquè faci bondat. Per cert, aquest és un precepte que s'inspira en la llei fonamental de Bonn, però que també hi era la Constitució de la Segona República. I, per cert, es va fer servir, i es va fer servir en el cas de Catalunya després del 6 d'octubre, el bienni negre va suposar substituir el govern de la Generalitat per, en aquest cas, un govern nomenat per la CEDA i pel Partit Radical de l'ERU. Però estem al 2013, o serà el 2014, o l'any que hagi de ser. A mi em costa pensar que un govern democràtic pugui invocar i encara menys aplicar aquest precepte, per no dir l'article 8 que confereix a les Forces Armades, en aquest cas, el paper de salvaguarda de la unitat de la nació espanyola. Jo crec que aquest és un problema, insisteixo, d'ordre polític. I insistint en això, clar, estem en el marc de la Unió Europea. La Unió Europea ara fa allò que li toca, que és m'inhibeixo, després d'algunes setmanes, diguem, de contradiccions, de declaracions de diferents actors, membres de la comissió que van dir una cosa o una altra, però finalment ha dit aquest és un problema d'ordre intern domèstic i vostès el resolguin políticament com creguin més convenient. Però Europa finalment sempre ha intervingut, sense ingerir directament a la sobirania dels estats, sempre ha resolt políticament aquests conflictes. Ho va fer en el cas de Groenlàndia, quan el 85 no va voler entrar a la Unió Europea com Dinamarca, ho va fer després de la guerra d'Algèria 58-62, modificant l'arquitectura de la CE, en aquest cas, en el cas de França, ho va fer, per exemple, amb la permuta del Sarre entre Alemanya i França, que sé jo, ho va fer amb la pròpia reunificació alemanya, és a dir, en definitiva, a Europa, després d'una actitud persistent i obstaculitzadora per part d'un dels seus estats membres, en aquest cas, eventualment l'estat espanyol, hi acabarà intervenint, no tinc cap mena de dubte, i a més resolem políticament aquest conflicte. Sí. Poden obrir tots els micròfons, perquè no es tracta ara que fem minimonòlegs cadascú, m'agradaria que entressin en discussió entre vostès. Senyor Pérez Royo,
Com se'ns veu ara des d'Andalusia els catalans? Yo creo que en el caso de que se tomara una decisión por parte del Gobierno de Cataluña de convocar una consulta directamente, eso acabaría en el Tribunal Constitucional inmediatamente por parte del Gobierno de la Nación. Habría un recurso inmediatamente, si ha pasado, lo hemos visto ahora mismo nada más que con la declaración del Parlamento. La declaración del Parlamento. O sea, que eso se produciría inmediatamente. Este es un problema político, y el problema que se tendría, que se planteará, porque no está planteado todavía, Ahora mismo estamos con escaramuzas. Hay escaramuzas, pero el problema no se ha planteado todavía. Y no se ha planteado todavía porque todavía no se ha hecho la pregunta al pueblo de Cataluña claramente. ¿Ustedes quieren ser independientes o no quieren ser independientes? En unas elecciones. O sea, Sí que se ha planteado. Bueno, ustedes dicen que se han planteado. Ustedes dicen que se han planteado. Pues nada. Ustedes dicen que se han planteado y está resuelto y está planteado, pues ya está. Lo tienen planteado. Está pero planteado, yo no lo veo. no resuelto. Yo no lo veo. Yo no lo veo. Y no veo que la ciudadanía de Cataluña lo vea en esos términos con claridad. Si lo viera con claridad, ya estaríamos en otro momento. Tiene razón. En otro momento. Yo creo que tiene razón. Tiene vale. razón en ¿Ustedes una quieren? cosa. Sí. Yo no me quiero pelear con nadie, ni tenía que pelearme Tiene con nadie. razón en una quiero, cosa. Y voy a decir lo que pienso y ya está. ¿A usted le parece bien? Bien. Que Home, no vostè, el 13 de novembre... passa nada. Miri, no passa nada. Tinc aquí uns quants articles seus, senyor Pérez Royo, País, 13 de noviembre 2012. Sí. No estoy seguro, por supuesto, pero no solamente no creo probable, sino que creo que es altamente improbable que Cataluña acabe convirtiéndose en un Estado independiente. Sí. Però vostè ve a dir després que, escolti, que hi ha una avaria greu a la proposta constituent de l'Estat, no? A ver, si el derecho yo estoy convencido de que se tiene. Si el derecho ¿cómo se le puede negar a un país, a un territorio y a la población de un territorio que diga que quiere ser independiente? Lo que pasa es que tiene que decirlo. Tiene que decirlo en esos términos. Perdón, bueno, vale. No, yo sí. Que tiene que decirlo en esos términos y con credibilidad hacia adentro lo primero, y constituir una voluntad claramente, y entonces con esa voluntad ir a plantearlo. I mientras eso no se haga, estamos en fuegos de artificio. Vostè no li veu una majoria prou Estamos en sòlida... fuego d'artificio. Vostè no li veu, bé, no li veu. Senyora Feliu, vostè ha indicat diverses vies, ni un aval, perquè el govern espanyol o el Tribunal Constitucional no impedeixi finalment aquesta consulta? Jo crec que hi ha una part del que diu el professor Royo que té raó, i és el següent. És que efectivament, totes les vies que jo he dit poden ser aturades, o moltes, o sigui, pot ser... L'estat espanyol pot anar posant pals a les rodes com sigui, no? Jo crec que, per exemple, l'aplicació de la 4/2010 pot denegar l'autorització, les altres que ell entén que té la competència pot no fer la delegació de transferència. Hi ha una cosa que és veritat que costaria d'aturar, i jo crec que aquí va el professor Royo, que és que, i és el que ha dit abans la Laia, si la gent vol, al final s'aconseguirà. Perquè, a veure, aquí hi ha una cosa, i és que les manifestacions de voluntat de la gent en un estat democràtic són moltes. Començant per la manifestació que van fer l'11 de setembre. Després, les associacions que s'han muntat, l'assemblea, els partits polítics mobilitzant-se i posant-ho a dintre dels programes polítics. Les mateixes eleccions ficades a l'article 23 i màxim exponent electoral poden servir en determinat moment. De moment només han servit per dir que volem un referèndum. Un altre dia poden servir per dir que volem la independència. Jo crec que, per tant, vies n'hi ha, i en part té raó el professor de dir, bueno, encara no s'ha posat tota la carn a la graella, en aquest sentit. En això estem, diguéssim. Hem posat una part. Estan d'acord, Laia Bonet i Joan Ridao, amb el que s'està dient ara aquí? A veure, jo és que crec que no ens podem enganyar nosaltres mateixos. Jo abans, quan deia que si volem podem, o si es vol es pot, anava per tots, anava també pel govern de l'Estat. Si vol permetre que es faci un referèndum, es farà el referèndum.
és una qüestió política, no és només si volem nosaltres fer el referèndum el farem. Home, això tenim diversos mecanismes, com dic, n'hi ha que ja estan operatius ara, que crec que es poden utilitzar ara, però al final tornem a petar amb el mateix, és una qüestió de voluntat política i de si es vol anar a buscar una solució que serveixi d'alguna cosa o senzillament a fer petar una traca, per entendre'ns. I vostè què creu? Jo crec que les coses han de fer perquè serveixin per alguna cosa. Sí, no, sobre la voluntat política queda clara, no? No, em refereixo a que no és igual, i aquí volia anar, no és igual com fem les coses. Ja sabem com ens està dient que les pensa fer el govern de l'Estat, però això no ens ha d'eximir a nosaltres a fer les coses bé. Bé vol dir no només què fem, sinó com ho fem. És a dir, i amb un ordre. I per tant, també penso que no són irrellevants els escenaris que puguem tenir per formular propostes de consulta, no són irrellevants els quins escenaris tenim ni l'ordre en els que els vulguem utilitzar. Però és important, jo no els diria en l'ordre que ha dit la Dolors Feliu, per exemple, perquè per mi crec, jo si vull fer una consulta és perquè tingui efectes l'endemà, perquè no me'ls discuteixin l'endemà el resultat o les opinions majoritàries que hagin sortit en aquesta consulta. I per tant, si això és així, buscaré sempre, prioritzaré sempre un escenari en el que hi hagi el màxim d'acord possible, perquè fer una consulta sense un acord, prioritzar la consulta sense l'acord, vol dir estar molt contents el dia que fem la consulta, però l'endemà, escolteu, això continua igual. Escolti, doncs per què ho ha dit? Doncs per què ho ha dit, si no ho he entès malament, que la consulta no hauria de ser vinculant? No, ara vaig a això. Ho dic perquè, clar, si fem una consulta i resulta que no serveix per res, escolti, tanta feina per això. No, perquè crec que hi ha un fals debat al voltant del terme vinculant. Els referèndums en general no són vinculants. N'hi ha molt pocs de referèndums que siguin vinculants. La majoria de referèndums són consultius. Ho són la majoria, fins i tot els que hem aprovat en la nostra regulació. Segons vostè, no és un tema cabdal aquest, no? No, no ho és, perquè el referèndum que es diu legalment consultiu políticament és vinculant. Políticament és vinculant. Per tant, aquí, quan es diu un referèndum vinculant, què volem dir? Jurídicament vinculant. Si tornem a estar en el nucli de la qüestió, l'important és el polític. I, per tant, el consultiu, el referèndum consultiu no legalment vinculant, políticament ja ho és vinculant. Perquè quin govern deixarà davant del resultat d'un referèndum i farà cas omès, diguem-ho així, del que hagi dit la majoria del poble. Per tant, no es tracta d'això, no. Si un cop feta la consulta, la veu majoritària del poble haurà de guiar els següents passos del govern que hi hagi en aquell moment. I, per tant, jo crec, precisament per això, que és molt important l'itinerari que se segueixi. Per això deia que l'ordre és important i jo crec que és millor començar pel referèndum que preveu la Constitució, seguir en tot cas i demanar-ho, demanar-ho, sol·licitar-ho formalment. No em val allò que va dir el president de la Generalitat amb tota la legitimitat i amb tot el respecte des del faristol de Palau l'altre dia, que és que s'entén que ja està demanat. No, demanem-ho formalment, però sense fer soroll. Sobretot, i acabo, per carregar-nos de legitimitat. Perquè no és igual com es faci aquest procés. I si comencem pel placer, anem coixos. A veure, el referèndum consultiu a Espanya és consultiu perquè durant el debat constituent, sobretot l'esquerra, tenia imminent el record del mal ús plebiscitari dels referèndums durant el franquisme. I precisament va ser el mateix Manuel Fraga, precisament, curiosament, que contra les tesis de Soletura va defensar un referèndum vinculant i no se'n va sortir. I la llei orgànica 2.980 que regula això, evidentment, no canvia la Constitució perquè no ho pot fer en aquests termes, però hi ha altres tipus de referèndums, referèndums abrogatius, referèndums com els que es fan a Suïssa i en altres estats de llarga tradició plebiscitària o referendària que són plenament vinculants. Ara, estem d'acord, políticament sempre hem de vincular. Número 2, les coses s'han de fer ben fetes. Efectivament, comencem pel pla A, que és demanar un referèndum d'acord amb l'article 92.3 de la Constitució, però tots sabem que és un referèndum d'àmbit estatal, d'impuls per part del govern de l'Estat i amb l'autorització de les Corts Generals.
Hi ha algú en aquests moments disposat a donar suport a autoritzar una consulta d'aquesta naturalesa? No. Ara, això ha de servir en el procés de carregar-nos de raons políticament per dir hem fet les coses ben fetes? Segurament sí, i a partir d'aquí podem anar desenvolupant el pla B, el pla C, el pla D i el pla E. Número 3. Es tracta de buscar indicadors objectius de si hi ha voluntat o no hi ha voluntat internament? Jo se m'acuden dos molt clars. Un, les enquestes. Les enquestes, amb una sèrie estadística històrica ja fa alguns anys, per l'amor de Déu, tant el CEO com el CIS, denota que una majoria de catalans, una majoria, no dic una majoria qualificada ni reforçada, una majoria està a favor de la independència i encara molts més a favor d'exercir el dret a decidir. I número 2, hi ha hagut unes eleccions al Parlament de Catalunya. Efectivament, no eren unes eleccions de tall plebiscitari i, per tant, la gent no va anar a votar sí o no la independència, però la gent va anar a votar uns partits polítics que en el seu programa electoral postulaven la convocatòria d'una consulta. I resulta que el perímetre d'aquests partits a favor del dret a decidir al Parlament són 2/3. Per tant, si algú vol algun indicador, que vagi al Parlament i que ho vegi. Senyora Feliu. Sí, jo volia dir que potser en el calor de la discussió potser s'ha perdut. Jo en realitat també estic per demanar primer un referèndum, no en una reunió, sinó un referèndum, demanar la iniciativa. I el que passa és que jo començaria pel que ja tenim previst aquí a Catalunya, que és la llei 4/2010, per una raó, perquè crec que en aquesta iniciativa de referèndum hi hauria d'haver també una gran participació de la gent, perquè les vies en què es pot demanar aquest referèndum, aquesta iniciativa, poden ser o bé la institucional, que és pel Parlament i pel Govern, i després es pot demanar també pels municipis i es pot demanar per iniciativa popular, el referèndum. Per tant, jo crec que aquí, com més s'ajuntin, si pot ser el Govern, el Parlament, els municipis, i fins i tot si s'ajuntés una iniciativa popular demanant aquest referèndum amb molta força, com més gran sigui aquesta iniciativa de referèndum, més deslegitimada serà la negativa de l'Estat o més antidemocràtica serà la negativa de l'Estat que el fem. A més, venint ja d'unes eleccions on efectivament ja s'ha dit que el volem, aquest referèndum. Per tant, jo també estic per fer això. I com més formal, millor. I com més ens hi puguem fer, més vies formals puguem utilitzar, millor. Ara bé, el de l'article 92 de la Constitució, aquí no hi ha via formal per demanar-lo. Aquí és una via formal d'un paper, o sigui, no hi ha via formal per demanar-lo. Sí, senyor Pérez Royo. ¿Cuál sería la pregunta en el referéndum? Quina seria? ¿Cuál sería la pregunta? Sí. ¿Qué se le preguntaría? La misma que Escòcia. La insistència... La misma que Escòcia. No, Estoy d'acord. Miri, Estoy d'acord. quina pregunta faria? No, és que està resolt en els termes, per exemple, de la llei de la claredat del govern federal del Canadà. Què diu? És a dir, molt senzill, claredat vol dir sí o no. És a dir, tothom sap, per exemple, que Escòcia plantejaven un referèndum multiopció, en què, a banda del sí o el no, plantejava el que ells diuen la devolution max, és a dir, la possibilitat d'incrementar l'autonomia política a través, per exemple, d'una cosa que ens sonarà molt com és un pacte fiscal. El senyor Cameron no va voler. No va voler, primer va fixar una data que li va molt bé al govern britànic i en segon lloc uns termes molt diàfans, sí o no. Sí o no, jo estic disposat a acceptar això, entre altres coses perquè aquest forma part del cànon internacional, és a dir, avui la Cort Suprema del Canadà ens diu principi democràtic, 2, la llei de la claredat canadenca ens diu sí o no, 3, Escòcia ho plantejarà en aquests termes. Escolta'm, jo no inventaré res diferent. Per què ho deia, senyor Pérez Royo, això de la pregunta? Está claro, o sea, yo creo que ahora mismo ya se ha ido formando una opinión pública en este terreno internacional, que yo creo que es claro, y lo que tú hacías referencia antes, también en el caso de Montenegro, ¿no? Es decir, o sea, una pregunta clara y una mayoría clara, dijo la Corte Suprema de Canadá, ¿no? En la consulta. La pregunta clara es clara. ¿Sí o no? Sí o no. Independencia, sí o no. I una majoria clara, què vol dir? Y mayoría clara, la Comunidad Europea dijo el 55%. Sobre la mayoría, fue lo que puso el 55%. Eso ya es más difícil de mantener. Pero esa es la pregunta. Esa es la pregunta. Aquí no se está debatiendo ni de derecho de decidir, ni de derecho a autodeterminación, ni nada. Aquí lo que se está planteando es el tema sí, la independencia, es decir, tener un marco jurídico propio distinto. Nosotros queremos tener un marco jurídico propio distinto. ¿Es eso? Y eso es lo que a los catalanes no se les ha preguntado todavía. No se les ha planteado esta pregunta y ellos no. Señores, Bé. y no hay una respuesta. Si hubiera una respuesta clara,
el tema estaba ya planteado. Si realmente hubiera una respuesta clara, pero no hay en Catalunya todavía una respuesta claramente constituïda en este terreno. Senyor Pere Royo, és que si fessin la consulta hi hauria una resposta clara, però si no la deixen fer... Escolti, la pregunta seria si es pot fer la pregunta. Claro, todavía no la ha habido, pero ha habido elecciones en las que realmente no hay un programa independentista, ni siquiera Convergencia ha planteado un programa independentista en las últimas elecciones. Todavía no ha habido ni unas elecciones en las que el partido mayoritario, nacionalista mayoritario, que era portador de eso, haya planteado en el programa la independencia. Y diciendo, y si llego al gobierno, haré inmediatamente la independencia. Eso no se ha hecho. Eso no se ha hecho. Tornem a l'ordre natural de les coses. En les últimes eleccions, efectivament, jo he dit abans que no eren plebiscitàries, com algú va dir, senzillament els partits van convocar els seus electors a favor d'exercir el dret a decidir amb una consulta. Número 1. Número 2. Si el procés polític... Utilizó la palabra independencia en algún momento. No. Rehuyó expresamente, por favor. Deixa'm acabar l'argument i m'entendràs perfectament. Si aquests 5 escenaris que plantejava abans la Dolors, que ha plantejat també el govern, l'Institut d'Estudis Autonòmics, acaben fracassant, tant una consulta de l'article 92 de la Constitució, tant una consulta en l'àmbit de la Llei 4/2010, de la Llei de Consultes no referendàries, un quimèric traspàs de la competència del 149/32, bla, bla, bla. Tot això acaba fracassant. Segurament tot això ens portarà a unes noves eleccions, aquestes sí de caràcter plebiscitari, en què els partits sí que cridaran a la gent a dir, escolta'm, si jo guanyo les eleccions, postularé obertament que el Parlament declari unilateralment la independència. I, per tant, clar, ens portarà i ens abocarà això... Laia. No, jo havia demanat la paraula justament per discrepar de la interpretació que feia la Dolors Feliu respecte a que això ja ha passat. Jo crec que justament per això deia no ens podem enganyar nosaltres mateixos, aquest procés és prou seriós com perquè no el fem enganyant-nos a nosaltres mateixos pensant què hem dit quan no hem dit o quan no hem parlat amb claredat. En els termes que sigui, però la llei de la claredat del Quebec l'hem de transportar aquí i jugar net amb nosaltres mateixos, perquè si no potser dormirem molt tranquils la primera nit, però l'endemà tornarà a sortir el sol igual d'enteranyinat, si voleu, que el dia abans. Perdona, Laia, però no t'entenc. Per tant, què dius que jo dic? No, m'ha semblat que deies que ja la pregunta ja estava feta i el poble ja havia decidit en les passades eleccions. No, he dit que el que havia decidit era exercir el dret a decidir. O sigui, jo he dit que els programes incloïen... D'acord. Això és el que he dit des del principi. Doncs ha estat una mala interpretació, potser arran també de la deriva després del debat. En tot cas, amb això hem de ser clars. El dia que es vulgui, això s'ha de fer a través d'una consulta, és el que estem dient tots, no? Ho volem fer a través d'una consulta, que és allà on l'escenari de la claredat sembla que és més fàcil d'aplicar. Doncs treballem tots a la una per invertim totes les energies en fer possible una consulta. I aquí només mana una cosa, la política. I, per tant, mana una cosa, les actituds. Bé, i la pregunta és, i vostè hi veu prou coratge a la política d'avui amb els actors que tenim, molts d'ells certament mediocres, com perquè a través... No, a veure, és una opinió personal, no? Però vull dir, hi ha un amic meu que diu els polítics d'avui són tots de granja. Diu, tots mengen el mateix pinso i no hi ha ningú que sobresurti una mica, no? No sé si té raó, segurament bona part de raó la té, però vostè hi veu prou coratge a la política d'avui, en els sectors d'avui, com per, en un moment determinat, prendre la bandera d'una gran majoria social i portar el debat realment on s'ha de portar, a concretar alguna cosa, perquè si no és que ens podem passar anys així. Ni els nostres fills ho veuran. I aquí hi haurà tot un embolic jurídico-político-administratiu que al final farà que fins i tot el que ara té més energies les perdi. Jo crec que no ens podem enganyar. La política i les persones que en un moment determinat es dediquen a la política són un reflex de la societat del nostre país. Sí, bueno, això sempre és el que se sol dir. No, amb els matisos que vulgueu i, per tant, evidentment hi ha incentius, si ens creiem que vivim en una societat perfecta i amb uns polítics nefastos, potser és un mal principi per trobar una solució a aquest problema que tenim al davant. Perquè jo crec... Jo no he pas dit això. Jo he dit si vostè veu prou coratge a les institucions, com perquè si el poble pressiona, la gent que ho ha de fer faci el que toca. I és aquest coratge avui?
A més, vostè és exdiputat al Parlament. Pot parlar amb certa claredat, no? No, jo no soc diputada. No dic, vostè és exdiputada. Sí. I el senyor Adrià també. No, ho dic perquè sempre els ex parlen amb certa més llibertat que els que no són ex. Perdona, jo tinc ganes d'intervenir, no soc ex, però tinc ganes d'intervenir. Jo dic que sí que hi ha molt coratge polític i, de fet, en realitat estem aquí pel coratge polític d'un partit que tenia la majoria al Parlament i arran d'una manifestació i veient què hi havia al carrer de ganes de fer precisament aquest referèndum, va dissoldre. Si això no és coratge polític, que em diguin què és coratge polític. No sé si... Jo, per al·lusions directes, jo també tinc opinió formada sobre aquest particular, no tant sobre els partits sobre els que no hi entraré, com sobre un tema fonamental, i és que certament aquest és un procés que comença o que agafa inèrcia i empenta gràcies a la societat civil, que en alguns moments van desbordar la política. L'11 de setembre, qui ho va amplificar convenientment va ser la societat civil, i segurament els partits després en van fer seguidisme. Però a partir d'aquí, certament, si veiem el catalanisme en totes les seves expressions, d'esquerres que ve del federalisme, el republicanisme, de l'obrerisme, del laïcisme pedagògic, del cooperativisme agrari, d'enlairet, de l'esquerra republicana, del no sé què, i l'altre catalanisme tan bo, tan dolent com el d'esquerres més tradicionalista, de centre-dreta, etc. És a dir, tots dos catalanismes en aquests moments conflueixen en un mateix objectiu, de tal manera que avui dins del catalanisme el que és hegemònic és el sobiranisme de forma molt clara. I aleshores el dubte és, coneixent la idiosincràsia d'aquest poble, que com deia Vicenç Vives sempre pendula entre el seny i la rauxa, és a dir, aquesta rauxa continuarà? És a dir, serem capaços de sortir allò que deia en Gaziel de l'empat infinit d'impotències entre la nostra impotència de tocar el dos i la impotència, en aquest cas, diguem, d'Espanya de poder-nos assimilar? Jo crec que hi ha un punt de no retorn. És a dir, la història de l'Estatut, a la que tu feies referència abans, no repetirà mai més. Perquè malgrat que hi hagi una part del món econòmic totalment hostil, malgrat que hi hagi alguna actitud refractària per part del sistema polític a Catalunya, en aquests moments seria una traïció tan gran, és a dir, hi hauria una decepció col·lectiva tan gran que el càlcul egoista, partidista, tot allò que va malmetre el procés de l'Estatut, és a dir, algú que pogués anar a Madrid després d'haver arribat fins aquí, passant per sota del llistó i arribant al primer a la meta i pactant a Madrid esquenes al Parlament o de la majoria, això no és possible, ha passat a millor vida. Feliu. Sí, no, jo el que volia dir és que, efectivament, aquí la gent té un gran paper, però aquí la gent serà la que mourà els partits polítics i la que mourà realment el tema. O sigui, perquè els partits al final el que volen és que la gent els voti. I la gent els votarà, dependrà de la convicció que té la gent d'aquest procés, buscaran efectivament el vot. I al buscar el vot buscaran el sentiment, i si el sentiment és independentista, doncs efectivament per allà anirà el tema. I jo no crec que, i ara també volia, si estem de cita, citant en Rovira i Virgili com va crear Acció Catalana, que deia, jo creo Acció Catalana perquè la creu obligat pels temps. Obligat pels temps. Jo crec que aquí hi ha també aquest sentit. Estic obligat pels temps, obligat per l'ambient, obligat per la gent. Evidentment, no podem pensar que seran els polítics, tindran coratge. Els polítics ho faran, els polítics, si hi ha la gent que els empeny, la gent que els vota, que realment volen això, realment és el que una mica deia la Laia, no? Som el reflexe de la societat. Evidentment, tot està girant perquè la gent està girant cap al sobiranisme, com ha dit molt bé el Joan Ridao, no? I per tant, estem en aquestes. Ho veu així, senyor Pérez Royo? Yo creo sinceramente que lo que está pasando en Cataluña es gravísimo. ¿Para quién? Que se está produciendo para Cataluña y para España. Se está desintegrando el sistema político catalán a ojos vistas y a una velocidad extraordinaria. Quien ponga los resultados de las dos últimas elecciones autonómicas y vea lo que ha sido el barómetro que se acaba de publicar ahora mismo y lo pone todo esto, por favor, si lo que estamos es en un proceso de desintegración, los dos grandes partidos que han articulado políticamente Cataluña
que han sido Convergencia y el PSC, los dos están en un proceso de desintegración. En un proceso, y después, quiero decir, yo no digo, y lo he escrito recientemente, esto es un problema que se está produciendo en Cataluña y que va a arrastrar, porque el sistema político español no puede funcionar sin un autogobierno de Cataluña. Eso lo he escrito y, por lo tanto, yo estoy convencido que esto es malo para Cataluña y malo para España. Pero lo que está pasando es que en Cataluña, por favor, vamos a ver que llevan 7 meses de esta legislatura, y que se convocaron unas elecciones para obtener una mayoría excepcional porque era una circunstancia excepcional y se pierden 12 escaños. Y ese señor sigue al frente, como si aquí no hubiera pasado absolutamente nada. Como si no hubiera pasado. Y eso no es coraje político, eso fue oportunismo. Lo que hizo el señor Mas fue oportunismo, no coraje político, no valentía. Y la respuesta que tuvo de la sociedad catalana fue la respuesta a un oportunisme. Senyor Ridao. Jo diria, Javier, és a dir, podríem entrar ara aquí a dilucidar el paper de cada partit polític i si el president Mas va decidir que era el president de la secessió i no el de la recessió, hi havia un cert càlcul egoista i partidista en convocar eleccions. Podem llegir l'enquesta de l'altre dia dient el mapa polític es desintegra. Jo diria més aviat que el mapa polític està remenat, està volàtil, però hi ha una cosa molt més important que tot això, independentment de l'aritmètica i dels partits polítics del Parlament, i és el perímetre dels 2/3 de forma clara que cada dia va incrementant-se a favor del dret a decidir. I aquest és l'element fonamental. Per tant, a Catalunya sempre hi ha hagut un sistema polític que s'ha expressat des de l'any 80 amb 5 o 6 forces polítiques al Parlament. El mapa polític espanyol és bipolar. PP-PSOE, home, claríssimament. Hi ha, per cert, un cert ascens dels partits menors a Espanya com a conseqüència de l'erosió i el desgast dels dos grans partits. Per tant, Déu-n'hi-do a Espanya què està passant amb una autèntica crisi de règim que va des de la monarquia fins al poder judicial. I a Catalunya també hi ha debat polític. Senyor Pere Royo, el fet que a Espanya cada vegada hi hagi menys gent que voti el PP i el PSOE vol dir que Espanya també s'està desintegrant? Perquè vostè ja sap que cada vegada... Així tot s'està desintegrant. Estamos ante una crisis que tiene una manifestación ahora mismo, desde mi punto de vista, de mayor intensidad ahora mismo en Cataluña, de mayor intensidad, pero que claro que la tiene España. Y yo lo he dicho y lo he escrito, es decir, yo no creo que el tema se pueda deslindar. Cataluña tiene un peso extraordinario en el Estado español. Y cuando se tiene una crisis como la que se está manifestando, eso arrastra. Eso arrastra. O sea, por lo tanto, vamos a tener una crisis general, no un problema exclusivamente. Sí, en un article seu recent diu: el mayor obstáculo que tenemos para encontrar un anclaje constitucional en Catalunya no es la Constitución, sino el Tribunal Constitucional, que aquesta senyora que tinc al meu costat coneix molt bé. Home, i més ara, sembla, no? Eso estoy convencido, eso lo he escrito y estoy absolutamente convencido. Estoy absolutamente convencido. El Tribunal Constitucional ha sido una catástrofe. Y todo el tema de la reforma estatutaria ha sido, y ahí es donde, ese es el detonante, de la crisis del sistema político español y catalán. Detonante de la crisis del sistema político español y catalán. No se ha recuperado todavía de los efectos que tuvo la sentencia. Bé, hi ha una pregunta que suposo que es fan molts de vostès, almenys jo me la faig, i suposo que molta gent que n'és aquí també. Escolti'm, si la legalitat espanyola, que això ja n'hem parlat abastament al llarg del debat, i la voluntat política, també n'hem parlat, de canviar aquest marc, estan en banda, o sigui, estan en banda com fins avui, escolti, la gent vol saber quina sortida veuen vostès al conflicte? Jo no, ara mismo no veo ninguna. Que no sigui, diguem-ne, il·legal. En algún momento... Alguna n'hi deu haver, ¿no? Yo ahora mismo no veo ninguna salida. Ahora mismo no veo ninguna salida porque realmente no veo nadie con autoridad ahora mismo, ningún partido que tenga autoridad para hacer una propuesta. Y ahora mismo, por lo tanto, esto tendrá el recorrido que tenga. No lo sé cuánto será y habrá, siempre hay salida para todo. Siempre hay salida para todo. Pero salida jurídicamente ordenada y previsible en este momento no la tenemos. Sí, home, no la tenemos. Sí, jo veig sortides per moltes bandes. Per moltes. Pues yo me alegro muchísimo. ¿Verdad? Sí. Jo hi veig moltes sortides. A veure, jo crec que estem en un estat democràtic. Això d'entrada, això coincidim, estat democràtic. Estat democràtic. A dintre de la Unió Europea, o sigui, amb un coixí de gent que també són molt demòcrates i, per exemple, el Regne Unit doncs, ara estan per fer el referèndum d'Escòcia i va i ho diu, el David Cameron, o sigui, estem en un lloc on es respira democràcia.
I, per tant, aquí, per exemple, ja hem de descartar tot tema de violències i tal, cosa que això ja d'entrada jo crec que no és gens cap tonteria, és ja una cosa important. Per tant, estem parlant de si votem, com votem, A veure, tenim un problema i és que no ens deixen fer un referèndum que normalment hauríem de poder fer en un estat democràtic. Per tant, en algun moment pot ser que entri en raó l'estat espanyol, jo no ho descarto, número 1. Ja vosaltres ho descarteu. Bueno, aquí hi hauria un... Número 2, al final del camí, si no podem, doncs tindrem unes eleccions al Parlament on els partits potser hi posaran la independència i en algun moment, potser després d'això, fins i tot, si surten programes independentistes guanyadors, podria ser que l'estat espanyol digués ei, en compte, abans de fer una declaració unilateral, us deixo fer un referèndum. Aquesta podria ser una altra. És que no hem de descartar cap... Bé, Ridao. Jo veig dues possibilitats. Una és la via de la pressió política i l'altra és la via de la diplomàcia. Començo per l'última, la de la diplomàcia. No fa gaire va estar aquí el senyor Stefan Dion, per cert, el pare de la llei de la claredat, unionista, federalista convençut, i deia difícilment la Unió Europea ingerirà en la sobirania d'Espanya, però arribat al punt final del conflicte donarà una resposta política al conflicte si es manté l'obstaculització per part del govern espanyol de fer la consulta. Número 2. Des del punt de vista de la pressió política hi ha dues coses. Una, certament, arribar al cap del carrer i dir convoquem unes eleccions plebiscitàries i aquest Parlament que surti de les eleccions farà una declaració unilateral. Per tant, evidentment, aquesta pressió política ens situa en el terreny inevitablement d'una negociació. I l'última cosa, s'ha d'explorar, però hi ha una possibilitat de judicialitzar també aquest conflicte. El propi Tractat de la Unió Europea preveu, deixant davant del Conveni Europeu de Drets Humans, el principi democràtic per excel·lència. No només l'invoca l'article 1 de la Constitució, com es deia abans, en el marc d'un estat social i democràtic, sinó també el propi Tractat de la Unió Europea. Per tant, evidentment, es podria traslladar aquesta qüestió a l'àmbit del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Tindríem un problema de legitimació, de veure com es pot fer, qui ho pot fer, però efectivament aquest és un tema i una via explorada. Bé, com que estem fora de temps i hem de concloure d'alguna forma, a mi m'agradaria que en un minut cadascú, el senyor Pere Royo ja té la cartera a la mà perquè sap que l'avió surt d'aquí 1 hora i 4 minuts. En un minut, una cosa és el diagnòstic que han fet, diguem, des del seu coneixement com a juristes de la situació actual, del passat, del futur. Però ara jo els voldria preguntar, en un petit exercici molt breu de prospectiva, més enllà de tot això, què creuen realment que passarà en els pròxims mesos cadascú de vostès? Laia Bonet, què creu vostè realment que passarà? O senyor Pere Royo, com vulgui. No, però home, no el deixarem pas marxar fins que acabin tots. Clar, acabi, senyora Bonet. Si ens plantegem que l'èxit per l'objectiu que ens hem marcat majoritàriament en aquest país és poder fer una consulta, perquè és aquí on estem, i jo hi vull creure, en què aquest és l'objectiu que ens hem marcat. Evidentment, aquesta consulta cadascú decidirà què vol votar, però no ens confonguem, l'objectiu ara és la consulta, malgrat d'on vingui el dret a decidir i qui hi hagi darrere de l'ímpetu en plantejar aquest debat sobre la taula, l'objectiu és fer la consulta i, per tant, si aquest és l'objectiu, jo crec que aquí l'important per aconseguir aquest èxit és que aquí sapiguem valorar la importància dels consensos. I, per tant, no pensem que millor pocs i benvinguts que no pas molts amb algunes divergències. Aquí. Això vol dir que no podem confondre el dret a decidir amb la independència. I no ens podem confondre si volem ser més en la defensa d'això. Pensi que li he preguntat què creu que passarà. No que repetim el que ja hem dit abans. Què passarà, segons vostè? Doncs depèn del que fem. És que depèn del que fem. És que puc tornar-ho a repetir. I jo, com que no havia parlat en els últims torns de paraules, doncs volia apuntar aquí el que em semblava que havíem de fer. No què passarà. Què passarà depèn del que fem. És el que ens importa. Escolti, el que ens importa és què passarà. Sí, molt bé. Doncs depèn del que fem. Depèn del que fem. Senyor Ridao, i vostè què creu que farem? Per molt que insisteixi, Josep, no hi ha ningú que tingui la bola de vidre aquí, per tant, jo tampoc no la tinc. Jo el que sí que puc dir és, primer, que el que cal és majoria social. Segon, que no ens tremolin les cames, perquè efectivament si tornem a la Catalunya ciclotímica de tota la vida, si no mantenim la determinació i la vehemència i la fermesa endavant, malament rai.
Deia Vicenç Vives, i perdó una altra vegada la cita de Vicenç Vives, però deia que érem un poble més reactiu que propositiu. No, hem de ser un poble propositiu i, per tant, proposar d'anar endavant i no cedir en aquest empeny. Senyora Feliu. Jo crec que passarà el que la gent vulgui que passi, en tot cas. O sigui, al final serà la gent la que manarà, la que mana. Jo crec que estem en un estat democràtic i es resoldrà com la majoria de la gent, la gran massa de la gent, vulgui resoldre. Señor Pérez Royo. Si hay una mayoría social en Cataluña que es capaz de articularse políticamente de manera consistente y coherente, habrá consulta. Pero tiene que haberla y tiene que articularse. Y eso es lo que vamos a ver. Vamos a ver si se confirma. Senyor Pérez Royo, vostè ha arribat a 5:45 de Sevilla i se'n va a les 9:10. Ha canviat la seva opinió sobre el que vol aquest poble en aquestes 3 hores que ha estat aquí? No, no ha cambiado. Yo sigo siendo, sigo viendo que es un tema que tiene ahora mismo una presencia muy fuerte, pero yo sigo teniendo mis dudas acerca de la capacidad que tiene ahora mismo la sociedad catalana de constituir una voluntad clara en este terreno y de estar dispuesto a hacer la negociación a partir de ahí. Yo tengo muchas dudas de que ho farem. No lo veo en absoluto claro. Molt bé, moltes gràcies i a tots vostès per la seva atenció.